Voilà. A quin age podem començar l'occitan? Podem començar l'occità a partir du primari d'entre una euro d'iniciació. Per en sisiem és una opció facultativa d'entre un euro. Pei aco evoluiu segun las anados en cinqueno d'entre 2 euros, en quatreno d'entre 3 euros e en trezeno d'entre 3 euros també. Podem continuar lo gascun après lo col·legi? Dins liceus, ACO és una opció que s'è expresso és evaluado au bac e que permete d'auer força punts. Dins quinos regions podem començar l'occitan? Dins totes les regions du sud de la França, en particular en Languedoc-Roussillon, en Aquitània i en Miejo-Pirineus. Que permette l'apprentissatge du gascun? ACO permete d'aprendre l'història de la regió e de diversificar la cultura general. Aco permete també de parlar d'entre nostres grandparents en lengua occitana.